La nostra obsessió ha estat protegir a la població, protegir els residents d'aquí i protegir els turistes. El que hem fet amb aquests joves és protegir-los a ells i protegir a que no puguin contagiar més gent davant una irresponsabilitat evident d'haver sabotat totes les normes que són necessàriament s'han de complir per als qui vivim aquí i pels que mos venen a visitar. Aquest virus a vegades positivitza al cap d'uns dies d'haver-te contagiat i, de fet, desgraciadament s'està demostrant així. Des de que vàrem tenir la resolució judicial, uns aquests vespres hi ha hagut altres joves que mos han donat positiu en contagis, que han hagut de quedar aquí i estan, evidentment, a sota el pont. I ara que han arribat a València, els 118, per la informació que jo ara ja tenc, n'hi ha 14 que han donat positius. Vol dir això que, efectivament, és un perill per a la salut pública que un contacte estret no faci la quarantena com pertoca. Aquesta setmana és clau per a veure com anem evolucionant i divendres que ve és el moment que prendrem les mesures. Durant aquesta setmana, òbviament, estarem molt atents analitzant com van les coses, com va l'evolució i com va el sistema sanitari. I jo repeteixo que aquesta és la clau. Sempre les restriccions a les empreses segons com evoluciona la situació en els hospitals. I en aquest moment la situació en els hospitals està absolutament controlada. I teníem molt clara quina era la nostra fulla de ruta i era, primer de tot, salvar vides, i ho hem aconseguit, i segona, podem-nos reactivar econòmicament i estar en les condicions òptimes per poder comercialitzar turísticament. Balears és l'únic territori espanyol que està en verd no només a Europa, sinó també en verd en el Regne Unit. Per tant, vol dir que han fet les coses ben fetes i les han treballades bé. Aquí a les Illes Balears tothom és absolutament benvingut, òbviament que sí, però la gent que vol seguir les normes que se plantegen en aquesta comunitat autònoma, la persona que vol venir aquí de forma incívica i a incomplir normes i a posar-se en perill i a posar en perill a la gent d'aquí i a l'economia d'aquí, no és benvinguda. No tenim la capacitat, ni nosaltres, ni cap societat, de tenir un policia a darrere cada ciutadà perquè se comporti com pertoca. Això no existeix. Si me demana, voldria haver volgut que Balears hagués tingut més vacunes? Òbviament que sí. Cada dia m'he variat amb el Ministeri i cada dia sabré a la consellera de Salut en demanar més vacunes. Clar que sí, perquè nosaltres sempre hem dit tindrem muntat el dispositiu per vacunar en el màxim tot el que ens enviem. I Balears demostra que tot el que ens envia ho administram de forma immediata. Ara, hem administrat ja més de 900.000 vacunes a les Illes Balears. Molt aviat tindrem el 50% de població en doble pauta i en el mes d'agost estarem ja en el 70% amb immunitat de grup. I, per tant, jo crec que anem en molt bona línia